El camí que ha de recórrer un nen per avançar en el seu aprenentatge és avui molt exigent, però tan emocionant com quan es conquereix l'autonomia d'anar en bicicleta. L'ensenyament avui ha de respondre a l'exigència pràctica del segle XXI, que necessita homes i dones autosuficients capaços de fer més coses per si mateixos i de forma cooperativa. Ara no n'hi ha prou de saber, ara cal saber observar, saber deduir, saber comunicar, saber respectar. El projecte Saber Fer ajuda a convertir els coneixements en capacitats adquirides. Està basat en 4 eixos fonamentals. Competències bàsiques, una cadena del coneixement ben greixada amb sabers sòlids que s'apliquen a la vida real. Metodologies orientades a potenciar l'excel·lència de l'alumne, aprenentatge cooperatiu, intel·ligències múltiples, plurilingüisme, impuls a la lectura, una oferta digital rica amb l'estac, gamificació, oratòria. Aprenentatge adaptatiu, materials que permeten adequar l'ensenyament als diferents ritmes i estils d'aprenentatge de cada alumne. Sistema d'avaluació santillana. L'avaluació, entesa com a eina de millora, és una part essencial del procés educatiu. Llibres per als nous temps dels alumnes i dels docents, que disposen de més recursos per respondre al nou panorama educatiu i amb el suport digital més complet per aprendre sense límits dins i fora de l'aula. Integral, flexible, innovador, compromès. El projecte Saber Fer és l'impuls educatiu que necessiten avui per pedalar per si mateixos en el futur. Projecte Saber Fer, l'impuls que necessita el seu futur.